Gironisme, Montaneu va guanyar per 7-1 contra el Solsona. Era un duel directe per la permanència a Tercera Nacional i els entrenats per Juanjo Amigo no van fallar. A més, una setmana abans van aconseguir un valuós empat a la pista del Penyesplugues. Bueno, molt bones sensacions, la veritat. Necessitàvem aquests punts per sortir d'aquesta zona de baix, a més contra un equip que teníem per sota, i necessitàvem treure aquí la 5 i els 3 punts sí o sí, i així ho hem fet, resultat ampli, molt bones sensacions per tots, jo crec, gols per tothom, i bueno, jo crec que la veritat molt bones sensacions per tirar endavant aquesta última recta que ens queda temporada, i a veure si sortim d'aquesta zona de baix i tirem cap a mitja taula o cap amunt, tot el que es pugui. Els de Molins de Rei van fer un partit gairebé perfecte just quan més ho necessitaven. El primer gol va ser en pròpia porteria, després d'una bona jugada de Marc Blaia, que, com la resta dels seus companys, va estar excel·lent. Miquel Navarro va treure el seu canó per, des de lluny, signar el 2-0. En una jugada d'estratègia, el Solsona va retallar distàncies. Van ser els pitjors moments del Molins, i quan se'ls va necessitar, els porters també van aparèixer. Fins que Àlex Sánchez Ajo va tornar a posar les coses al seu lloc. El capità del Molins 99 va conduir des de la seva pista, va retallar amb qualitat dins de l'àrea i va definir. Jugada messiànica. El 4-1 va arribar després d'un penal polèmic. Els àrbitres van expulsar un jugador del Solsona per protestar i Victori no va fallar la pena màxima. Precisament Victori va ser expulsat al descans també per protestar. El partit era important. Nervis en els dos equips. Sí, la veritat és que estem treballant molt bé els entrenos i això està donant fruit a la pista. Jo crec que aquesta bona dinàmica, si seguim treballant com estem treballant, ens anirà superbé per tirar cap a dalt i sortir d'aquí, d'aquesta zona i bueno, puntuar tots els punts, els camps que puguem. Sí. La segona meitat va ser completament dominada pel Molins 99. Blaia va robar una pilota i, després de regatejar, va assistir a l'ex-Valer. Era el 5-1. El Solsona va optar pel porter jugador, però el Molins ho va defensar molt bé. Sense patir, van seguir ampliant la seva avantatge. Miquel Navarro va fer el 6-0. I la gran golejada la va completar Àlex Sánchez Zajo. Estàs trobant, què tal? Molt bé, molt còmode, la veritat. L'equip m'ha acollit molt bé. Jo pensava que seria molt complicat i amb l'ajuda de l'entrenador, del Juanjo, de tots els amics aquí de Molins fent pinya, molt bé, la veritat. La categoria exigeix molt i m'he sentit molt acollit en tot moment i molta ajuda, la veritat, i per créixer tota l'estona. Màxim que pugui prendre, tant de companys, de rivals, entrenador, per mi, tot cap a dintre i per créixer sempre. Molt bé. Amb aquesta victòria, el Molins 99 agafa 4 punts de marge sobre la zona de descens i respira.